l'origen és bàsicament per una pèrdua de confiança. La pèrdua de confiança es té d'entendre amb qüestions personals del cap de govern. De cap de les maneres es té d'entendre amb una pèrdua de confiança des d'un punt de vista de que no segueix les direccions que marca el govern, perquè el govern mai ha marcat decisions, mai ha donat orientacions a la televisió pública andorrana, com no pot ser d'una altra manera. Podem estar orgullosos andorrans que a nivell internacional estem catalogats el 5è país amb més llibertat de premsa. En tot cas, li puc assegurar, sense jutjar el que ha passat anteriorment, que qui us parla mai ha donat cap orientació política en la feina professional que fan dia darrere dia tots els empleats, tots els professionals de la ràdio i televisió pública andorrana. Si vostès em diuen si les declaracions que va fer el senyor Francesc Robert, aquelles famoses declaracions, han ajudat a augmentar la confiança, doncs no. No. Ara, no és el més important, aquestes declaracions. Com a cap de govern assumeixo cada una de les decisions que agafo. No fa bastant temps, no parlem de fa molts anys, parlem de fa un any i escaig. Jo personalment també vaig decidir de ficar el senyor Francesc Robert. Per tant, seria per mi, avui dia, molt hipòcrita de la meva part que digués que no estic content amb la seva gestió. Altra cosa és que el senyor Francesc Robert, si li ha donat la possibilitat, penso que era una cosa que honore que el govern d'Andorra, independentment de la pèrdua de confiança, que hagués pogut explicar, perquè estem, vostès ho saben, que el temps límit per presentar els comptes és el mes de març i per tant se li ha donat aquesta possibilitat. Temps hi haurà, segur, perquè a ningú se li escapa que el tom de la ràdio i televisió pública andorrana sempre hi ha una mica de polèmica sobre la seva despesa, de parlar de la gestió del senyor director cessat en aquests moments, el senyor Francesc Robert. Per això entenia que era bo que ell pogués presentar els comptes i defensar la seva gestió.